almenys des de 2008 estem pagant cada tres mesos una hipoteca de més de 39 milions d'euros, més els interessos d'Euribor i un 0,20% per les obres de l'aeroport. Això a banda dels 120 milions d'euros que s'hi han hagut de pagar a concessions aeroportuàries i les milionades gastades en salaris, assessories, publicitat, seguretat, neteja, i tot d'un seguit de contractes tèrbols, o els 2,5 milions d'euros que s'hi hauran de pagar ara anualment a l'Avalín per explotar l'aeroport. El Consell no explica quins són els interessos que s'han estat pagant fins ara d'aquest de, deute i la quantitat total que s'amortitza cada tres mesos. Però veient que estem parlant de milions d'euros, la xifra serà realment gran. L'hipoteca de l'aeroport l'estarem pagant durant dècades i busques però busques tot són despeses que se sumen a un total del qual ja hem perdut els comptes.